A la contraportada d'avui presentem el projecte Crisàlides, un llargmetratge que parla sobre les conseqüències d'un abús sexual infantil. És un treball de final de grau de 4 estudiants de comunicació audiovisual de la Pompeu Fabra, que esperen que ben aviat aquest projecte pugui veure la llum. Avui aquí a Plató ens acompanyen dues de les seves creadores, per una banda la Laura Cabrera, codirectora. Hola, què tal? Bones. I per l'altra banda l'Itziel Llorente, que és productora i directora d'art. Hola, què tal? Bon dia. La primera pregunta que m'agradaria fer-vos és com us ve, no?, la idea de crear aquesta pel·lícula, de crear aquest llargmetratge? Bé, bueno, aquesta idea sorgeix d'una assignatura que teníem a la universitat, on érem juntament amb una altra noia, que ara és la gent de direcció, i bé, era una assignatura on cadascuna escrivia en un diari tot el que sentia, tot el seu món interior, diguem-ne, i llavors al final ens vam haver d'ajuntar i extreure tot allò i vam decidir, ostres, doncs estaria molt guai poder unir tot el que sentim nosaltres i que d'aquí ens sorgeixi alguna cosa. I llavors I vam pensar a través dels nostres escrits de representar un trauma del passat que afectés ara mateix al present, i com som moltes dones les que malauradament patim abusos, ja siguin infantils o no, vam dir que fer això era com una bona forma d'expressar pel que passem nosaltres, moltes de nosaltres, i de portar-ho a la pantalla que al final arriba amb molta més gent que no qualsevol xerrada, qualsevol col·loqui. I utilitzar la pantalla com a espai de denúncia creiem que és algo necessari ara mateix. Clar, i això no neix directament com un treball final de grau, sinó que neix a partir d'aquestes reflexions que dèieu que fèieu a classe. Com decidiu transformar-lo en el vostre projecte final de grau? Vale, per nosaltres era com que vinculava tant amb el tema, parlava tant de nosaltres mateixes i sentíem tantes coses envers això que vam dir, hòstia, és que no ens imaginem fer res més que no sigui això. Clar. Com a treball de final de grau. Què millor que 4 dones que sentim i que tenim, o que podem vincular també amb altres dones i altres problemes que tenen, que fer aquesta pel·lícula i tenir un espai on poder mostrar-ho. Però, bueno, també, clar, nosaltres ho fem com a treball de fi de grau, però també ho enfoquem cap a algo que s'extén més enllà, perquè volem realment arribar a fer la pel·lícula sencera amb una productora i que pugui arribar a més gent. Diríeu que és el projecte en el que heu estat més implicades durant més temps? Totalment. Sí. Totalment. Sí. Portem un any, més d'un any? Portem o més d'un any en la fase de guió, perquè ens hem estat documentant també amb associacions d'abusos infantils. Vam anar a Madrid, a Espaci, que és una associació d'allà, i hem parlat amb Vicky Bernadet també d'aquí, i clar, és una constant documentació perquè la línia de la pel·li és molt fina i portem molt de temps canviant coses perquè tot sigui més real, més orgànic, gens morbós, i aquí estem. Clar, perquè a més la temàtica que tracteu de l'abús sexual infantil és molt delicat, no?, aquest tema. Clar, no sé si el fet d'estar assessorades per aquest col·lectiu de professionals que sap del tema us ajuda, no?, a fer que aquesta pel·lícula o aquest llargmetratge sigui real. Sí, sí, totalment. És a dir, des del primer moment, sí, des del primer projecte que teníem, a com ho tenim ara, que hem parlat inclús amb víctimes d'abusos sexuals infantils i tot, el projecte ha crescut molt i ha evolucionat un muntó i estem molt contentes i molt agraïdes de tota l'ajuda que rebem, perquè a més el feedback també és molt bo, llavors. Sí. Aquest projecte, tal com dieu, el vau començar a desenvolupar al gener del 2020, si no m'equivoco, sí. Per tant porteu més d'un any. Sí. Això és poc o molt en el procés per crear una pel·lícula? És poc. A veure, sí. Realment és poc, clar, perquè nosaltres ara rodarem a l'abril els primers 25 minuts
al film. Però realment és poc perquè és un guió superdelicat que necessita més temps, maduració, així que quan ho rodem, això, entreguem el treball i tot, seguirem treballant en la fase de guió del que continua, en busca de productora, d'anar refent coses i per rodar-ho tot, quan toca rodar-ho, que és d'aquí potser un any. Sí. I teniu parlat ja amb alguna productora la possible col·laboració o encara està no. bastant verd el tema? Encara no, encara no. És a dir, primer ens volem centrar també en rodar l'abril i tenir-ho tot, o sigui, portar-ho tot nosaltres i amb l'ajuda que tenim, i després un cop acabat, amb el guió i la petita peça que gravem, doncs buscar ja productores per gravar-ho. Sí, perquè el procés amb una productora és molt més llarg i per dates del TFG ens juga una mica a la contra, així que entregarem el treball i ja ens posarem com a tope en fer la pel·li sencera, però encara no. Una altra cosa que us ha jugat a la contra podria ser la Covid-19? Sí, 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 sí. De fet, vam començar el guió confinades, hem fet recerca de documentació confinades, vam anar a Madrid amb totes les restriccions, quasi totes les reunions són online, els càstings han sigut amb mascareta, assajos és un follon també, i pel rodatge doncs no sé com estarà la cosa, però clar, serà un follon igual. Clar, perquè a més en el rodatge a l'abril haurem de fer PCRs, tenir totes les mesures necessàries, i clar, és això, hi ha moltes zones tancades i per fer el treball i càstings i tot ha estat complicat. I com ha sigut aquest procés de fer càstings? Expliqueu una mica. Va ser durillo, perquè ens esperàvem que en el càsting de les noies hi hagués alguna potser que hi vinculés, però van ser un percentatge molt alt de noies que han patit coses similars. I clar, quan nosaltres explicàvem el projecte a els càstings per veure què en pensaven, si volien participar-hi, clar, ens trobàvem que moltes noies havien passat per situacions igual i joder, ens donaven les gràcies per fer això. És a dir, al final va ser dur per adonar-te de la quantitat de gent que realment passa per aquestes coses o similars, però al final era un espai molt bonic que es creava de seguretat i de poder explicar les coses i compartir. Sí, compartir. I vam fer dues fases de càsting i ara per ara tenim tancats la prota, que és l'Ari, que la interpreta la Blanca Balletbó, el Cesc, que és el germà de l'Ari, que l'interpreta l'Albert Castanyo, i la nòvia de l'Ari, la Dèlia, que l'interpreta la Dana Carbonell. I estem a punt de tancar la mare de l'Ari i ens falta trobar el més complicat, una àvia, que tal com estem ara amb el Covid i tot és molt complicat perquè són de risc total. I en eso estamos. A més de vosaltres dos, també les altres dues companyes vostres són la Mar Maduell i la Carme Rufat. Com us heu repartit la feina o les tasques a l'hora de crear aquest projecte? Bé, realment crec que el projecte és una mica de totes, perquè totes hem posat el cor i tot el que sentíem, però bueno, la Mari i Laura són les directores, són les que s'encarreguen més de tota la part de càsting, assajos i en general, com sobretot. La Carme és guionista i jo soc productora. Bueno. I clar, som quatre perquè és el nostre TFG, però l'equip és molt més gran. Sí. Hi ha l'equip de foto, de so, d'art i més gent de producció, més... Bueno, som ara mateix unes 20 persones, potser. Déu-n'hi-do. Sí, sí, sí. A més, per fer un projecte com aquest que voleu fer vosaltres, costa diners, òbviament. Vosaltres tinc entès que heu fet una aportació inicial bastant considerable, però a més heu obert un Verkami per poder aconseguir més diners per poder-ho dur a terme. No sé ara com està aquesta campanya, aquest tema. Sí, encara, bueno, tenim obert el Verkami encara, crec que ens queden uns 23 o 24 dies de campanya. Uns 24 dies, sí, i crec que de moment portem el 71%.
O així havíem obert per arribar a l'objectiu de 6.000. L'únic, el problema de Verkami és que si no arribes a l'objectiu, clar, no et donen res i les persones, doncs, òbviament no ho cobres. Clar, hem d'arribar a aquests 6.000 perquè ens ho donin. Si no, encara que portem 5.900, no ens donen absolutament res i no podem rodar aquesta part de la pel·lícula. Així que, bueno, però anem bé, perquè sí, de moment ja la meitat hem fet ja el 71% i esperem arribar a aquests 6.000 dintre de poc. Doncs a tothom que li interessi aquest llargmetratge ja pot anar a col·laborar en aquest Verkami. Sí. A més, teniu recompenses, no?, per la gent que col·labori amb vosaltres. Com s'us ha acudit tot aquest tema? Bueno, realment les recompenses del Verkami és una cosa que sempre es dona, no? Llavors, com ja havíem fet a altres projectes on havíem fet el Verkami, també teníem una mica una idea del que volíem fer, però també vam pensar que ens agradaria posar una mica de la nostra part, diguem-ne, i llavors les il·lustracions i de la samarreta, per exemple, la tote bag i la tassa són nostres també. És una mica com posar una mica de nosaltres en allò i que a la gent els hi pugui agradar, ja que col·laboren i ens ajuden tant, doncs. Que són dissenys propis. Sí, sí, els ha fet Itziar, tots els dissenys. Molt bé, i si ho tinc entès bé, vosaltres ho heu dit, començarà el rodatge el mes d'abril. Quan teniu previst que duri aquest primer rodatge? Tenim reservat uns 20 dies. Sí. Del 10 al 30 d'abril, si no m'equivoco. Però segurament seran menys dies, perquè ho intentarem concentrar tot al màxim possible i per ajustar-nos també a les disponibilitats de totes, que els nostres horaris són molt complicats, però sí, 20 dies a prop. Sí, tenim 20 dies com de màxim de també tema Covid i el que dius tu de disponibilitat, doncs acordar els dies. I quins escenaris heu fet servir? Heu hagut de demanar alguns permisos per rodar en espai públic o heu llogat alguna casa, algun espai? Clar, encara estem en procés d'acabar de localitzar. Perquè com és a l'abril, ara estem tancant un pis, que era bàsicament el més complicat. El més complicat. I haurem de demanar permisos per algun parc, restaurant... Sí, però encara estem. I per rodar els carrers de Barcelona, a veure si ens donen aquests permisos. Per rodar de nit també, que és molt complicat, perquè en teoria no es pot rodar de nit a Barcelona. Hem d'anar, o sigui, i el toc de queda també està present, però el més complicat era el pis de la prota, perquè és un pis de la zona alta de Barcelona, sostres alts, passadissos llargs, i clar, ens demanaven una pasta per això, i ens ha costat molt. Sí, ens ha costat trobar. Estem a punt de tancar-ho ara mateix. I us fa por que la Covid us impedeixi fer aquest rodatge? Clar, és que és molt imprevist, o sigui, realment no saps què pot arribar a passar, no? Potser a l'abril doncs algú dona positiu i hem de deixar, hem de parar i ho hem de reprendre algun altre dia. Però sempre hi ha aquesta incertesa, no?, d'ara què pot passar. Però bueno, esperem, toquem fusta, que no passi, que tot vagi bé. Ja per acabar, quan podrem veure Crisàlides a la pantalla? Quan podrem veure Crisàlides? Clar, quan podrem? Nosaltres tenim previst amb una productora rodar-la sencera el 2022. Si això és possible, es podria veure o a finals del 2022 o ja el 2023. Clar, és un procés molt llarg. És un procés super llarg de fer aquesta pel·lícula, però igualment el nostre objectiu final és que arribi a fer-se, perquè el que volem és que el màxim de persones possibles vegin això, perquè reflexionin i es mirin a si mateixes. Doncs Laura Itziar, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui aquí i explicar-nos el vostre projecte. Esperem que el pugueu tirar endavant i que la Covid no us faci anar gaire de bòlit. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies a vosaltres. I nosaltres ho deixem aquí i ens veiem a la propera entrevista. Moltíssimes gràcies per ser-hi.